Miris on miris, foc. A escassos metres de les pistes d'enlairament a l'aeroport de Palerm, a Sicília, només s'albira un horitzó en flames. Les autoritats ja han ordenat tancar-lo. Els bombers treballen sense aturar per apagar els incendis de les localitats afectades amb noms com Ali Minusa, Bluffy o Missil Mary. Actuen de manera ràpida, tallen arbres i de les carreteres, retiren els objectes i senyals que les bloquegen. El vent de xaloc i les altes temperatures no ajuden a domar les flames i la majoria dels sicilians han abandonat ja les àrees de perill. Al país veí, 19.000 persones, entre elles 6.000 turistes, han hagut de ser evacuades de l'illa grega de Rodes. Les flames que coronen els cimals han esdevingut una imatge de normalitat en el setè dia consecutiu d'incendis. Alguns dels turistes s'allotgen a pavellons esportius i instal·lacions municipals. A l'altra banda de la costa mediterrània, les flames també hi fan estralls. 34 persones han mort en els incendis forestals del nord d'Algèria i hi ha 16 ciutats on els bombers actuen. Des de primera hora del matí, les temperatures superen allà els 40 graus i han arribat fins als 50 a l'ombra. La mateixa situació es viu a Tunísia, on centenars de famílies han hagut de fugir del foc.